El que pateix el Maresme no és una incidència puntual. El Maresme pateix el resultat d'anys de deixadesa política i mala planificació dels governs anteriors, dels quals vostès i molts de vostès en formen part. Estem d'acord amb part de les reflexions que recull aquesta moció, però lamentem que s'hagin oblidat del més important, una proposta ferma per prendre decisions. I sí, compartim la diagnosi. La dependència d'una sola línia ferroviària, carreteres saturades i usuaris expulsats de Barcelona que no confien en Renfe per anar a treballar, el que no podem acceptar és que davant d'aquest panorama l'única proposta sigui una nova llista de plans, grups de treball i informes. El Maresme no necessita més papers, necessita solucions i necessita una execució immediata. Volen posar fil a l'agulla? Doncs som-hi. Què farem amb la línia R1? Continuarem mantenint una infraestructura al costat del mar vulnerable a cada temporal? O apostarem d'una vegada per totes per un traçat que sigui segur i resilient? Espero que no hagin valorat la proposta del ministre de Transports, Òscar Puente, de que pretén elevar determinats trams de la línia R1 de Rodalies al Maresme com a alternativa per protegir la infraestructura de l'impacte dels temporals marítims. I què els diran als usuaris de la línia de bus 618, que connecta el Maresme amb Barcelona i que s'ha convertit en el transport propi del tercer món amb usuaris amuntegats com a bestiar? Els diem que tinguin paciència? Més paciència encara? Cal que ens arremanguem i ens posem a treballar. Així és com es demostra si hi ha valentia política o no. I en aquesta moció la valentia política no hi és. No oblidem el més important, d'on sortiran els diners que han de permetre començar a aplicar les millores de mobilitat a la comarca? Quin pressupost hi ha darrere de tot això? Quines són les prioritats? Què es farà primer i què es farà esperar? Governar és prioritzar i aquí tot és urgent, tot és important. A Aliança Catalana ens agrada fer les coses d'una altra manera. Menys anuncis, menys estructures buides i més actuacions visibles per la gent. Volem millores immediates en el servei ferroviari, reforç en el transport de carretera quan el tren falla, que és tot sovint, i sobretot garantir que qualsevol ciutadà del Maresme pugui arribar a un hospital sense dependre de la sort. Sabem que és difícil parlar de mobilitat des d'un cotxe oficial, que l'efecte Moncloa no els faci perdre el món de vista. Poder-se moure amb transport públic no ha de ser un luxe, és una condició bàsica per viure amb dignitat. No posarem traves a aquesta moció si serveix per avançar, però tampoc els donarem un xec en blanc. Exigim concreció, exigim un calendari real i exigim compromisos que es compleixin. L'última cosa que esperen els habitants del Maresme és que diguem continuïn esperant. Moltes gràcies.